A partir de la setmana que ve, les parts implicades en el judici dels atemptats de Barcelona i Cambrils de l'agost del 2017 presentaran els seus informes finals. Després de la represa de les sessions aquesta setmana, s'ha confirmat que la Fiscalia manté la petició de penes per a les 3 persones jutjades i que descarta acusat definitivament per assassinat. Així ho ha fet elevant a definitives les conclusions provisionals. Així doncs, demana 41 anys de presó per a Mohamed Houli i 36 per a Drisu Kabir per integració en organització terrorista, tinença i fabricació d'explosius i conspiració per un delicte d'estralls. Per a Saïd Benyaza demana 8 anys de presó per col·laboració. Com hem anat veient des del principi, ha estat un judici que intenta anar ràpid i passar pàgina, no ha permès obrir cap altra ramificació. Són prou dubtes raonables perquè hauríem merescut que en aquest judici s'hagués volgut indagar més. No ha estat així, ens ho temíem. Pel mig hem vist les declaracions d'en Villarejo, que tornaven a focalitzar amb el director del CNI, el Sans Roldán. És un judici pantalla per passar pàgina i intentar tapar un expedient. La Fiscalia sosté que els 3 acusats no van participar directament en els atemptats i no els responsabilitza, doncs, de les 16 morts. Altres parts implicades com ABT, l'associació 11M, USPAC i els pares del nen de 3 anys mort a la Rambla mantenen l'acusació per assassinat. La defensa de Mohamed Houli exposa que va seguir obligat a les instruccions de la cèl·lula de Ripoll. Les defenses d'Ukabir i Benyaza s'han ratificat i demanen l'absolució.